Fitoteràpia en el dolor articular i salze blanc. Els components més importants del salze són els glicòsids feròlics i, dins d'ells, la salicina, que està sobretot a l'escorça i fulles. En contacte amb l'aigua, la salicina es divideix en saligelina i glucosa. Quan aquesta saligelina s'oxida, dona lloc a àcid salicílic, que és la base de l'àcid acetilsalicílic, aspirina, SUC blanc. Les propietats que té el salze blanc, salix alba, per combatre el dolor, es deuen a la presència de la salicina, que és un glucòsid beta antiinflamatori. La transformació de la salicina en àcid acetilsalicílic es produeix al fetge mitjançant una reacció enzimàtica. Aquest àcid acetilsalicílic és el més actiu. Propietats antiinflamatori, inhibeix la producció de prostaglandines i de tromboxans, inhibint de manera irreversible els enzims ciclooxigenases, antipirètic, contribueix a baixar la febre reduint la producció de prostaglandines a l'hipotàlam, regulador de la temperatura corporal, analgèsic, redueix el dolor bloquejant la producció d'hormones responsables de missatges transmesos als receptors del dolor al cervell, per això la seva eficàcia en migranyes i dolors d'origen divers. Efectes secundaris i contraindicacions: sensibilitat als salicilats, úlcera pèptica activa tercer trimestre de l'embaràs i la lactància, molèsties gàstriques i al·lèrgiques, augmenta l'efecte dels anticoagulants. Precaucions a tenir en compte en el cas dels salicilats: les reaccions d'hipersensibilitat són relativament freqüents. A més, la part de la població anticoagulada és força gran. Aquests productes augmenten l'efecte dels anticoagulants, per la qual cosa aquests pacients han de tenir una cura especial. Hi ha productes comercialitzats de l'escorça de salix alba que conté fins a un 50% de salicina, que finalment es metabolitza en àcid acetilsalicílic. S'estima que 240 equivalen a 50 d'aspirina. De vegades pot produir angioedema. A Biofarma es pot trobar salze blanc en infusió, crema, comprimits. Un article de Catalina Vidal Ramírez, farmacèutica, gerent de Biofarma. La informació presentada en aquest article no substitueix de cap manera l'assessorament d'un metge. Qualsevol menció en aquest article d'un producte no representa el suport dels objectius de desenvolupament sostenible a aquest producte.